era del Pere Hernández, un home de pau, un home d'esport, un home de ciutadania. El president de la Federació Catalana de Pàdel, Pere Hernández, s'ha mostrat molt satisfet amb la resolució del Tribunal d'Arbitratge Esportiu de Lausanne, el TAS, i que ha donat la raó al directiu català decretant la nul·litat de la seva destitució com a vicepresident de la Federació Internacional de Pàdel, la FIP. Una destitució que el màxim responsable del pàdel català va exposar des del primer moment que s'havia produït per les pressions i males arts realitzades des de la Federació Espanyola de Pàdel amb Alfredo Garbisu, el seu president, al capdavant. Bé, vull agrair als companys de Junta de la Federació Catalana de Pàdel, a tot el personal de la federació que en tot moment ha estat al meu costat. Durant la seva compareixença, Pere Hernández ha estat acompanyat pel secretari general de l'Esport de la Generalitat, Gerard Figueras, i pel president de l'UFEC, Gerard Esteve. A més de membres de la seva família, també hi han estat presents els seus advocats i membres de la Junta Directiva de la Federació Catalana de Pàdel i que han fet costat a Hernández des del primer moment. Un triomf internacional l'ha aconseguit amb la resolució del TAS que, com s'ha exposat en la roda de premsa, és una victòria conjunta per tot l'esport català. El Tribunal Arbitral del Deporte resuelve que, primer, el recurso de apelación interpuesto por don Pere Hernández Ripoll el 20 de abril de 2018 es estimado. Pere Hernández ha confirmat que ha mantingut converses amb el nou president de la Federació Internacional de Pàdel, Luigi Carraro, i que serà el temps qui decidirà què passarà amb la seva situació com a vicepresident del màxim organisme del pàdel internacional. Bé, en aquesta compareixença i roda de premsa d'avui el que he fet és explicar la sentència favorable del TAS de Lausanne, del Tribunal Arbitral d'Esport de Lausanne, en relació a la meva destitució com a vicepresident de la Federació Internacional, que es va produir el passat dia 3 d'abril. I la veritat és que estic molt content perquè s'ha refet la veritat, s'ha fet justícia i sap greu que hagis d'anar a Suïssa a que et donguin la raó, però quan les coses no es fan bé s'ha de denunciar. Jo m'he vist moralment obligat a denunciar la Federació Internacional de Pàdel per haver-me destituït amb les irregularitats amb les que ho va fer, tot i que tinc i sempre tindré un gran respecte per la institució de la Federació Internacional de Pàdel. En definitiva, quan un dirigent, en aquest cas un dirigent català, és maltractat per una altra entitat, en definitiva, en aquest cas, qui estava maltractant també és l'esport català i, per tant, aquesta és una victòria de tots, en la meva persona, però també de la Federació i del pàdel català.